d'estimar aquesta casa, una casa que ni acull ni salva. La casa de la por, la casa de la tristesa, però que era i és casa al capdavall. I ara que veig com ha quedat l'estructura de la casa que porto dins, ja no puc resistir la de generació de fora i encara menys la de dins. I després de tot, ningú no ve a consolar-me.